Doncs, èxitus fa referència al terme de sortida en aquest cas l'obra parla de la mort i com a paraula èxitus doncs era un terme molt edient per explicar precisament el que passa a escena no? que és un, un trànsit, una sortida ve del terme èxitus letalis no? que s'utilitza normalment a nivell clínic i a nivell jurídic per definir a un finit, a una persona que, que ens deixa. Llavors ens va agradar el terme i, i ho vam utilitzar. Doncs no sé, en aquest cas, en aquesta obra que parla de mort, la reacció doncs, és durant l'obra riuen i durant l'obra també s'emocionen. Parlem, perquè parlem de la mort des de vessants diferents. Intentem que la gent que vingui al teatre, sobretot, s'ho passi bé, rient i emocionant-se amb un nivell no, no d'un no riure fàcil, però sí un riure que, que, que de situació. No? I llavors la gent s'ho molt bé. Ve a passar una nit de teatre total amb nosaltres, connecta amb l'obra i s'ho passa bé. I jo crec que l'obra realment no parla de la mort, realment parla del seu oposat, de la vida, no? de del que tenim i l'important que és bueno, Se ciencia que final útenim pero estén vivinara no sí porque, son, eh, porque una cosa implí eh, es implícita con la otra o sea sin en el momento en que tú naces ya está afirmado que tú vas a morir es así no, no, no existe una cosa sin la otra y si eh, cuando hay un organismo que está vivo tiene que morir y cuando está muerto es porque ha estado vivo con lo cual es un círculo que es así no yo creo que no aunque Tienta a decir que sí, porque siempre tenemos esa curiosidad de saber qué pasará en un futuro, cómo evolucionan las cosas. Yo, pero yo creo que en el momento en que nos hiciéramos inmortales, es hecho de que, la, de, de que perdamos lo efímero de la vida. Eso es lo bonito de la vida, que sabes que es efímera, que se puede acabar cualquier día. Entonces eso te hace vivir constantemente a un ritmo. Si supiéramos que no, que no moriríamos nunca, sería un aburrimiento, daría igual todo, porque el tiempo sería infinito. yo creo que bueno, no se extinguiríamos seguramente. Aunque se supone que seríamos inmortales, llegaría un momento en que nos quedaríamos parados y no haríamos nada. Bueno, ventajas a nivel de producción, tiene pues que no tienes que viajar muchas personas, a nivel de administración no tienes que llevar, bueno, es menos problemas porque es menos gente. Inconvenientes, pues también que lo tienes que hacer tú todo, son menos personas para hacerlo todo, no sé. Eh... No nos lo hemos planteado nunca con las ventajas inconvenientes. Siempre la compañía lo formamos nosotros dos, colaboramos con más gente y en el momento que nos juntamos vimos que teníamos una conexión para contar historias y nos pusimos a, a crear y no nos hemos planteado cuáles son las ventajas inconvenientes. Bueno, yo pienso que las ventajas, a naked todas, porque teniendo en cuenta que, que no son famosos, televisivamente parlan, don... Pues, seria totalment inviable crear un projecte com el nostre, no? O sigui, crec que hem tingut sortida des d'un principi, des de fa 10 anys que vam crear aquesta història, eh, doncs poder fer realitat un projecte a nivell de producció era gràcies a que eren pocs i que, i que vam aconseguir lluitar amb la mateixa direcció, no? no hi ha una gran diferència d'una relació normal com quan tu vas pel carrer i li estàs explicant alguna història i veus que està mirant cap a l'altra banda. Eh, tot i que no et digui no m'interessa el que t'està explicant, eh, sents que aquesta persona no s'interessa. Doncs aquí aquest efecte, quan estàs sobre el teatre, es multiplica pel número de persona que tens a la platea. Eh, sents que la gent està mirant cap a una altra banda. No, no és que hagis de veure'ls, ho sents. Sents els moviments a la cadira, sents... i moltes vegades el que tu sents a dalt no té res a veure amb el que està passant de veritat a baix, amb el qual, eh, no sé, és intuïció. Veus que rítmicament, quan tu penses que han de riure, el millor no riuen, quan tu penses... Però és així, no vols... Ri... no sé, tampoc pots estar analitzant el que està passant a baix. Tu tens una partitura, la comences a fer i, i sents que la gent està responent a cada moment, o, o no, o que estan perduts. <laughs> Bueno, es que todos los comentarios, hay muchos comentarios curiosos. De, hay desde el de que dice me agradad y o me ha dicho que buenos son los actores o, o qué bonita idea de hablar sobre la muerte, hasta que te mete una retaila filosófica de, sobre la vida y la muerte y que, bueno, y que le ha servido hasta gente que ha venido a ver la función con una, una defunción reciente de uno o dos días, se ha encontrado con el tema y todo lo contrario que puedas pensar que en la machacola, sale gente con, con aire positivo diciendo, bueno. me ha servido para algo y verlo reflejado en otras persones, en altres personatges, me ha ayudado a a no superarlo, però sí que me me ha aliviado un poco el el problema. La la intenció de l'obra és parlar d'un tema que ens interessa com a creadors. No intentem mai en el nostre teatre moralitzar ni ni posar un un leitmotiv ni ni res d'això. Nosaltres creiem triem un tema que pensem que ens crea curiositat, que, que té algú d'universal, que té aquest, aquestes vessants de comicitat i de tragèdia implícit i ens posem a crear què fa el públic. Una mica ens ho trobem a partir de l'estrena i sobretot fugim molt, moltíssim, d'intentar trobar això mor Jo penso que cadascú, la seva experiència personal, definirà el que sentirà al final d'aquesta obra i la conclusió personal. No?